Albert, què tal? T'estava buscant. M'he quedat aquí badant, contemplant aquest paisatge fantàstic de la plana de l'Empordà. És que no m'estranya, perquè hi ha per quedar-s'hi aquí en Babilit durant 3 dies. Benvinguts! Avui l'equip de País en Ruta es troba a Pals, a la comarca del Baix Empordà. Som a terra de tradicions, llegendes i arrossars. Exacte, un municipi que sap molt bé combinar el mar i la muntanya i on descobrirem un munt de coses per fer a nivell lúdic. Avui caminarem pels carrers de pedra del nucli medieval i també visitarem els arrossars i els productors de la zona i sabrem per què l'arròs de Pals és tan important. Una gran insígnia que, per cert, podrem provar, podrem tastar, no? I tant que el tastarem, Albert. Això espero. Escolta, i acabarem el programa amb so fresc i optimista de la mà de Toni Caiena. Per tant, País en Ruta obre les maletes aquí, a Pals, a la comarca del Baix Empordà. Comencem?